pensar-hi. Recordo que en un moment donat va venir el Marc un dia ens va dir surt un personatge nou que es diu Chopper i tots estaven qui el farà, qui el farà, qui el farà i va venir la Neus. Hola. Doncs sí, em van donar el Chopper. És molt divertit perquè és una monada, realment. És tan tendre, és tan dolç. Sobretot quan s'amaga, que només amaga el cap i té el cul. És estupendo. Quan ho vaig veure la primera vegada em va agradar moltíssim. A veure, realment té la seva dificultat. Per mi, especialment, com veieu, no tinc una veu molt aguda, aleshores l'he de pujar bastant. Però de tota manera, a veure, ja et dic, el personatge és estupendo i m'ho passo molt bé. I després, a més, això, tot el que han anat comentant els companys és ben cert. O sigui, pensar en anar a fer un capítol de One Piece és una alegria. Al matí et lleves i dius, hosti, que bé, vinga, anem a fer One Piece. Perquè saps que t'ho passaràs bé, rius moltíssim, hi ha molt bon rotllo i això s'agraeix molt. Doncs res. I aquí et passo la nani. Sí, está ahí. Sí, em sap greu, però estic parlant d'aquí. No, és igual, ja li compré per això. Vale, vale. Porque yo no sé explicar. Què, Pau, com ens sents? Taula, sempre taula. Et sents taula, oi? Pobre nen, esteu aquí escoltant el pobre nen. Estem escoltant el pobre nen, sí, sí. Ara que es posin ells. Ara que es posin ells. No, et faig fotre l'esquena, va. No em fa res, si et trenco l'esquena. No et farà res, si et trenco l'esquena. Hauríem d'haver acabat fent una foto de tots. La foto de la foto, això és molt bo, aquí darrere. Va.
Toma, una barato. Bueno, pero a ver, la calidad no será tan buena. On està l'estand del mar, Isabel? No, ell estava assegut aquí signant fa un moment. Bueno, no sé si preguntes per ell. Sí, no. Sí. Hi ha contrallum, però bueno. Depèn de quina línia. Super borrosa, vist? M'ha quedat una vegada més, superpixat. Com et sents tenint una mare famosa? No sé. Home, tu t'imagines que això fos cada dia? Home, és que a més són tots morts. Que pots dir ja que això no ho posarem en YouTube ni res. Som molt friqui. Com se sent tenir una mare famosa? Encara que sigui famosa per un dia. Se sent? Estàs geloset o què? No. Ah, vale, m'he quedat amb el cap del cul. Apa, com et sents després de... No sé, estic nerviosa. Què vols que signa? No sé, és una sensació molt estranya. Però són molt monos, la veritat. Sí. Fortuna, fama i poder. L'home més poderós... El cor! I les paraules que va pronunciar en morir van llançar rius d'homes a la mar. Veus tresors? Em firmes un autògraf? Aneu-los a buscar. Perquè he deixat tot el que vaig aconseguir. Nois, ja podeu anar a buscar els dos. Ah, ja ho entenc, és un heroi perquè porta capa. Ara és l'era de la gran aventura. Era somnis. Estava encallat dins d'una xemeneia. És el tresor més gran del món i junts el buscarem. One Piece. Brúixoles no em vull, treuen emoció. Vull seguir el corrent i el timó és el meu cor. Si un mapa polsós em porta un gran tresor, és que les velles llegendes fan arribar a bon port. I si algú em barra el pas, no m'aturarà, no em faré enrere, perquè jo tinc un objectiu molt clar, una promesa he de complir. Rere els somnis i els anhels, tots solquem el vent. És el tresor més gran del món i junts el buscarem. Si tu també ets amb mi, serem molt més que dos bons amics.